Fons d'Art de Crèdit Andorrà obre les seves portes en fora perquè la gent pugui conèixer una exposició molt interessant fruit de la col·laboració del Fons de Crèdit Andorrà amb Fons Montserrat, l'Abadia de Montserrat, i és una exposició sobre monedes antigues, és l'època antiga de la nostra civilització, és una selecció de 229 monedes gregues i romanes. Les monedes tenien la finalitat de ser la carta de presentació d'una ciutat. Atenes va saber recollir aquesta idea i va donar un patró fidedigne en la seva composició del metall. Per tant, va ser la moneda més apreciada de l'antiguitat per fer qualsevol transacció econòmica. Aquí tenim una moneda que representa Alexandre Magne, el seu pare Filip II, que va ser el que va donar les bases perquè Alexandre Magne s'estengués. Al final de la República apareixen personatges i es comença a veure una gran riquesa que fa necessària l'aparició, per fi, de la moneda d'or en el món romà. L'exposició està pensada per fer un recorregut a la història econòmica a través de la moneda de 1.000 anys, que anirà des del segle IV abans de Crist fins al segle V després de Crist, que és la transformació de paradigma en l'entrada d'una nova època, que és l'edat mitjana. La Fundació Crèdit Andorrà comparteix amb la Fundació Abadia de Montserrat l'esperit de divulgar el coneixement i mantenir viva la història.